a l'esplai, sempre m'han dit que per aconseguir el que vulgui, el que jo vulgui, no cal ser ni alt ni baix, ni prim ni gros, ni guapo ni lleig. A mi sempre m'han dit que el que cal és tenir moltes ganes d'aconseguir. I trobo molts amics que també en tinguin de ganes. I els he trobat. Perquè aquí, a l'esplai, tots som iguals. Aquí, tots som un. Som la família d'Esplai Epis.